Hola, bon dia a tots i totes. Sempre m'agrada fer això perquè es fa aquell silenci com les orquestes de tuc, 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 llavors nyegu, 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 llavors després d'afinar, o com aquell silenci i tu dius, que ah, és, és, és el meu moment, no? estem ja on air a la ràdio. Bé, bueno, estic boig, ja ho sabeu, però és que en faig moltes d'aquestes i per tant tinc que animar el, la platea pensant en com faig les introduccions, eh, capítol rere capítol de hashtag Europe Calls, que és aquest... Eh, aquestes sessions informatives, que el nostre antic director Jordi Celles em va proposar com a cap de l'Oficina Europa Creativa Mèdia a Catalunya per acostar el, el món dels ajuts eh, europeus al sector cultural. I per tant, aquesta és la introducció, la joguina que us oferim puntualment, a vegades més distanciada del calendari, a vegades més junta. Eh, he fet aquesta introducció més o menys, espero que divertida, perquè la setmana passada vam tenir una altra euro-imatge vam fer Orimaix, que és ja ajuts a la coproducció, doncs, eh, bueno, l'audiència sempre és petita, ben avinguda i fidel. Eh, nosaltres, en, aquest, en aquest cop, us oferim eh, una sessió especial, ja el tercer capítol, ja fa tres anys que l'estem fent, eh, amb contingut dedicat a Euroregió. Per tant, ja, ja us he fet la intro, qui som, què fem, per què ho volem. Um, una altra cosa que us volia dir és manuals instruccions segurament rebreu uh, l'enquesta uh, online uh, en les darreres 24 hores o 48 hores properes perquè relleneu que us ha semblat la sessió per tal de millorar perfilar detalls maneres de fer aquestes coses I sobretot per valorar les ponències no tant com per dir uh, si us ha interessat o no sinó per com que es podia millorar d'acord. Feu i ens ajuda encara que sigui poquets uh, ens permet uh, tenir indicadors i resultats pel nostre també interim report. I ara sí, em complau molt que la nostra convidada hagi fet puesto en la seva apretada agenda i em plau tenir la secretària general d'Euroregió de Pirineus Mediterrània. Amb tots vostès, la superestupenda Mireia Canals. Ara m'hauria de posar a cantar, ja, no? Bé, saps què passa? Que soc generació de televisió i me'n recordo que, eh, i porto molts anys, eh, vaig fer un programa amb la Rosalía Sardà que era Ahí te quiero ver. Mm. I ens va, tothom ens va quedar col·lapsats aquelles introduccions de con todos ustedes la, la presentadora más excitante de la televisión mundial. I, per tant, endavant gràcies per venir. Gràcies. Uh, què fem jo? Em, em, vols que em posi aquí? Poder? No sé, què et sembla? Sí, no? Poder? Fem un... És sí. cosa del ah, directe, això. Bé, jo eh... Primerament, gràcies, Àlex, per aquesta introducció tan artística. La meva feina és fer-vos una mica el marc d'on s'enquadra els ajuts, cultura i l'Europa creativa dins de l'euroregió Pirineus-Mediterrània, explicar-vos una mica Uh, breument qui som, què fem, d'on venim i cap on anem? Perquè vosaltres doncs, a partir d'ara pugueu utilitzar la nostra eina, que de fet és una eina dels governs que entenc llavors que és una eina de tots nosaltres per poder arribar a construir projectes dins del territori euroregional. Per tant us explicaré una miqueta eh, amb, amb quatre diapositives qui som. Nosaltres venim dels anys 80t uh, quan tres polítics, tres presidents de tres regions europees van tenir una visió i van veure la possibilitat de cooperar conjuntament, col·laborar eh, políticament en aquelles àrees que, tenien, que compartien eh, o bé interessos, o bé història, o bé cultura, eh, conjuntament. I llavors van decidir donar-se la mà i eh, escriure un, una primera declaració de l'any 91, perdó, el president eh, Pujol, Sancí i Blanc, eh, que eren eh, Catalunya, Midi, Pirineu i Languedoc-Ossió, els tres van decidir signar la primera carta de l'euroregió precisament perquè van veure, eh, van tenir aquesta visió política de cooperar a nivell territorial i dins del que s'estava estructurant com una, una futura unió eh, dins d'Europa, dels països d'Europa. Llavors va dir, doncs bé, doncs les regions del sud, nosaltres fem una mica d'engranatge entre el que és la Mediterrània i les regions del centre i del nord, no? I llavors podem erigir nos com un referent. I aquesta és la primera visió. I a partir d'aquí, d'aquesta voluntat política que es va quedar aquí, però sí que es va estructurar en diferents comissions de treball, sense pressupostos evidentment per part de les regions, però sí que ja va va, va aplanar el camí cap al que al 2004 uns altres presidents, entre els quals el president Maragall, a Catalunya, van decidir establir de manera formal el projecte Euroregió Pirineus-Mediterrània. I sí que data del 29 d'octubre del 2004, on tres territoris actualment, quatre territoris llavors, eh, l'actual nova regió francesa Midi Languedoc, que encara no tenim nom però properament el tindrem, i eh, Illes Balears i Catalunya, eh, van decidir establir ja de manera formal unes comissions de treball per començar a treballar amb un pressupost i amb una dotació també de recursos humans, de persones, eh, perquè poguessin començar a treballar conjuntament. A partir d'aquí, l'evolució és cap a una llei europea, la llei que data del 2006, de les agrupacions europees de cooperació territorial i finalment s'estableix un marc jurídic europeu dins del qual les euroregions poden crear les ASTs, que són els òrgans de gestió d'aquests recursos que porten aquestes regions i que llavors permeten tenir persones com en Joao, per exemple, en Joao Lobo, que és el nostre eh, cap diguem, visible de, pel que fa a cultura i recerca i ensenyament superior, doncs, que poguessin comandar eh, diferents àrees dins d'aquestes voluntats polítiques compartides. Val? I això és el que és la nostra ST, la nostra ST Pirineus Mediterrània, que s'emmarca dins de l'euroregió Pirineus Mediterrània, que són els governs, i que, està, que es crea el mes d'agost del 2009, que és eh, bàsicament amb, amb un pressupost propi i conjunt de les aportacions que fan les regions i que facilita doncs, l'execució i la, la projecció de projectes eh, fins ara territorials, de, dins del territori de l'euroregió, i a partir d'ara, i celebrem eh, molt gratament que puguem parlar-ne avui d'aquesta manera tan satisfactòria, doncs eh, també projectes europeus val? o projectes territorials que evolucionen cap a projectes europeus. Potser aquesta és realment eh, l'entrada que fa l'euroregió al seu estat de maduresa, eh, diguem eh, petits projectes inicialment molt petitons, amb, amb molta visió però amb molt poc pressupost, que han, anat, eh, que han anat facilitant que hi hagi aquesta cooperació entre diferents agents i actors de diferents territoris, treballen conjuntament, s'entenen i finalment aposten per un programa de la Comissió Europea. No? Eh, nosaltres tenim dues oficines, una a Toulouse i una a Barcelona. Treballem eh, separats físicament però conjuntament, som un equip molt cohesionat. Eh, bàsicament treballem amb la presidència de l'euroregió, i les direccions sectorials dels territoris membres, per exemple, doncs la direcció general, eh, de, precisament on estem ara. Eh? Eh, Tenim una assemblea general, que és l'òrgan principal i que és qui comanda i qui té la governança de l'euroregió. L'assemblea general bàsicament té els tres representants dels governs de les regions. En aquesta foto, ja anem a la foto, que és molt curiosa i és molt xula i a més a més la va fer la Inoa Gomà, la nostra cap de comunicació, que està asseguda allà. Tenim, és el mes d'octubre passat a Palma, a les Illes Balears, que ostentava llavors la presidència i hi havia la passació de la presidència, que és un moment molt simbòlic, on veieu que es passa eh, realment una mena de, de, de figura que, que, i, i on, on hi ha establert, on posa Euroregió Pirineus Mediterrànies i es, pa, es passa diguem que es passa l'Euroregió, la presidència de l'Euroregió d'un govern a l'altre i aquí eh, tenim els dos expresidents de les dues exregions franceses que actualment és una, eh, que ara tenim una dona la Carol Delga, que és la nova presidenta de la nova regió, però en aquell moment, just era dos mesos abans de les eleccions, encara no s'havien fusionat les regions, i la nova presidenta de les Illes Balears i el vicepresident de, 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 de... conseller de la presidència, perdó, de Catalunya. Llavors, nosaltres tenim una presidència rotatòria de 18 mesos, cada 18 mesos eh, assoleix la presidència un, un dels governs, actualment és Midi Languedoc, i a partir del mes de març és Catalunya durant 18 mesos. Aquesta presidència el que fa és marca unes prioritats, la presidència actual té unes prioritats molt clares que és aquest gir estratègic cap a la projecció europea, cap als projectes europeus. És a dir, partint d'experiències euroregionals molt territorials i aquest gir estratègic cap a la programació europea. Um... A nivell de, de cultura, eh, específicament dins de l'euroregió, nosaltres doncs, tenim eh, una història compartida eh, que deixa rastres d'una identitat cultural territorial comuna, sobretot la cultura occitana, que va nodrir precisament el, el catalanisme cultural. I aquí eh, noteu que tenim, tenim un, un fòrum euroregional, me'n vaig a la foto, eh? un fòrum euroregional que fem de patrimoni i creació, que el fem a Castellnou d'Ori entre l'1 i el 3 de juliol, eh, en el qual participem i a més a més nosaltres doncs, també fem una aportació, eh, tant en persones eh, com, com en recursos i sí que veieu que dins de la declaració comuna del 13 de febrer del 2012 precisament s'especifica que les polítiques culturals euroregionals prenen en compte aquest patrimoni comú, tot responent als reptes econòmics, la cultura i les indústries culturals han d'esdevenir per l'euroregió, un motor de creixement econòmic, de creació d'ocupació i de millora de la competitivitat que permeti superar l'actual recessió inspirant-se en les línies estratègiques marcades per la Comissió Europea. I aquí ja eh, s'alvira aquest, eh, aquest gir eh, que estem fent a nivell euroregional. Um, a nivell d'eixos d'actuació, per part de l'àmbit de cultura, tenim les convocatòries de projectes de cooperació cultural, les comunes, que es fan des de l'any 2010, els projectes europeus, que avui tenim a la Carme Saiz, que ens, en, en, ens explicarà eh, tota la seva experiència eh, amb nosaltres i ara amb Europa Creativa, eh, i les jornades culturals euroregionals que tot just us he comentat de Castellnau de al, en aquesta, aquest any de l'1 al 3 de juliol del 2016. Um, si vosaltres voleu saber exactament on estem i què fem i què hem fet en el passat, us connecteu a la nostra web, teniu, està tot, tot penjat, podeu descarregar-vos els PDFs a euroregio.eu, molt senzill, i aneu senzillament a ajudes i subvencions i ho trobareu detallat tot el que estem i les properes activitats que fem. Um, projectes territorials d'aquest any versus els projectes europeus del 2015 a través d'una deliberació escrita eh, perdó eh, a través d'una consulta escrita que es va fer als diferents governs nosaltres eh, com que físicament estem a diferents llocs moltes vegades ens és molt complicat unir-nos a eh, trobar-nos i eh, el que fem és treballar o bé virtualment o bé eh, passem a documents que acordem eh, de manera virtual que són comuns, que estem d'acord i llavors eh, són decisions que es prenen sense estar físicament. Nosaltres a eh, la consulta, això li dèiem consulta escrita, vam fer una consulta escrita fa poc, eh, de la mà evidentment que va comandar en Joao, eh, precisament fent la consulta de si realment creiem rellevant cada any apostar per un projecte europeu, no? fer una convocatòria europea a cultura i vam decidir, es va decidir de forma comuna que seríem cautes. La Comissió de Cultura ha funcionat sempre de manera excel·lent. De fet, és la prova del, del que nosaltres voldríem que es repliqués a, totes les, a tots els àmbits en els quals treballem. I vam decidir ser cautes. Llavors, aquest any, diguem que l'ànima és la mateixa, perquè sí que és afavorir que els actors que tenen una major implantació en el territori euroregional s'enforteixin entre ells eh, i ampliïn aquests partenariats, eh, però sí que hem decidit que faríem una convocatòria territorial únicament. Sí que, evidentment, aquest gir estratègic que us parlava jo cap a la Comissió Europea, eh, el 2015 va haver-hi la, la convocatòria vinculada al programa Europa Creativa, eh, on vam realment encoratjar aquests partenariats euroregionals que es projectessin a escala europea, però evidentment el resultat és extraordinari, però la convocatòria territorial 2016 eh, del, del que, del, el, el, que pretén és donar suport a projectes d'abast territorial que el que pretenguin i el que es plantegin eh, sigui realment obrir-se a Europa eh, en, en un breu termini de temps. El, què, ens diu, què ens diu i què ens deia, i de fet ens, va, ens ve dient la Comissió Europea eh, sobre la cultura, que la Comissió no té una voluntat de, de finançar la mobilitat per se, eh, però sí que valora molt positivament la capacitat de, del sector cultural de transformar idees en models de negoci, i, i bé, que, que potser en aquest, en, en aquest sentit ens hem d'encoratjar de, eh, i ens hem d'enfortir i Um, pensen que el cofinançament s'adreçaria bàsicament a, a ajudar indústries creatives perquè assumeixin riscos. Té interès en, en fer de la cultura un motor de creixement econòmic, per tant, això vol dir que l'emplaça eh, més al capdavant, eh, però eh, contribuint eh, a la generació d'ocupació, que és potser la idea que té la comissió en el seu pla eh, més clar, eh, i després dir-vos que diversos estudis mostren que la Unió Europea eh, el sector cultural ocupa molta més gent que, per exemple, el sector de l'automòbil, no? que és fins, fins i tot sorprenent, eh, tenint en compte els interessos eh, de la societat. El, la cultura i el desenvolupament Sostenible tenen un paper important a jugar, en els àmbits de l'educació i la cultura es recomana fer un esforç per dissenyar projectes que siguin innovadors i interdisciplinaris, que alhora associïn empreses i actors culturals, a moda d'exemple. També projectes susceptibles de rebre cofinançament europeu han de demostrar aquest valor afegit eh, que genera aquest cofinançament la capacitat també d'assolir un impacte més enllà del territori on s'aplica. I és dins d'aquest context, i potser amb això jo acabaré, que des de l'euroregió eh, volem acompanyar-vos eh, amb els vostres projectes en l'àmbit territorial que es plantegin obrir-se de cara a Europa en el curt termini. En curt termini nosaltres en tenim dos, tres anys, en eh? curt termini, eh? entre un i tres anys. I això és tot. Si teniu alguna pregunta o alguna consulta, ja ho sabeu. Eh? Ja ens podeu trobar a euroregio.eu i a la vostra disposició. Moltes gràcies. Gràcies, Mireia. Um, teniu preguntes? Jo afegir, justament ahir estava a Sevilla, amb una sessió d'Horitzó 2020, molt interessant, també per treure el màxim de material on el sector cultural pot ser de repte 6, repte 5, etc. i van dir això, justament, el, el, el sector cultural és el tercer lloc per darrere, únicament, del sector de la construcció i de l'alimentació. Però molt per davant de molts altres, com les bombilles, plaques solars, cotxes, motocicletes, i en fi, joguines. Um, L'altra cosa és, uh, dos idees uh, que, que m'han semblat que us quedin, eh? és aquest gir i aquesta mirada eh, cap a Europa dels potencials projectes que de quin surtin o que la convocatòria pugui generar. Eh? Moltes gràcies. Teniu preguntes? Aprofiteu, eh? ell és impecable, eh? perquè tenia 15, hora, 15 minuts destinats i els ha clavat, és allò, eh? quan, quan els, els gimnastes cauen a, a la, a la colxoneta, que claven l'exercici, 15 minuts. Um, no, no us ha suggerit res? No? No teniu preguntes? Doncs som-hi. Doncs ara ve a la teca, el... L'altra superestrella que ja ha presentat la Mireia és el Joao, que és el que treballa com a tècnic a eh, cultura i ensenyament i que a més és el papà, ningú la mamà, jo ja tinc el papà a com de la convocatòria. Don Joan, uh, the floor is yours. Uh, endavant. gràcies per estar amb nosaltres aquest matí. Moltes gràcies, Àlex, per per l'acolliment que ens feu sempre. I aleshores, doncs, la, la, la Mireia Canals ha presentat eh, uh, el marc general en què s'inscriu aquesta convocatòria i les polítiques culturals a l'Euroregió. Jo, bàsicament, volia fer dues coses. Doncs, presentar la convocatòria 2016 eh, uh, de forma molt, molt concreta i després fer un recorregut per la història d'aquestes convocatòries que van començar el 2010. Doncs aquesta és la setena edició de les convocatòries Cultura. I el que faré és, senzillament, eh, comentar eh, les bases. D'acord? Cada punt i després crec que hi haurà un moment per preguntes. Si, si alguna cosa no ha quedat clara, podreu, podreu fer preguntes. Uh, doncs la, la convocatòria ha estat publicada, uh, doncs ja està online, la, la podeu mirar i el que faré doncs és, és comentar les bases, com deia. Els objectius, uh, impulsar i consolidar projectes de cooperació euroregional estructurants, i enfortir i ampliar les associacions i entitats culturals existents, els partenariats, que puguin existir, consolidar-los afavorir els actors que tenen una major implantació en el territori euroregional. Són, diguem, línies eh, clau eh, que estan, diguem, en el cor d'aquesta convocatòria. Quins són els territoris elegibles? Doncs eh, els territoris de les tres regions membres, Llenguador, Rosselló, Midi i Pirenei, Catalunya i Illes Balears. Una, una entitat d'un altre territori pot ser membre associat, però no podrà rebre cap subvenció per part de l'AST Pirineus Mediterrània, però poden ser, ser membres associats. Quins àmbits cobreix la convocatòria? Doncs qualsevol disciplina i expressió artística en el, els àmbits de, de les arts escèniques, art contemporani, cinema, audiovisual, patrimoni material i immaterial les llengües, música i literatura. I aquí potser eh, els que van mirar la convocatòria de l'any passat veuran que hi ha un, un canvi, eh, que és cinema i audiovisual. Pel que he entès, hi ha, hi ha aquí representants d'aquests sectors i és veritat que l'any passat aquests sectors eh, estaven com que exclosos de la convocatòria. Per què? Perquè es va, fer, es va optar per una línia molt concreta del Programa Europa Creativa que té dos subprogrames, Cultura i Mídia, i és veritat que el subprograma Cultura exclou l'audiovisual com a activitat principal. És possible fer activitats audiovisuals però sempre relacionades amb amb altres àmbits doncs eh, què vol dir que aprofiteu o sigui perquè potser l'any que ve eh, com deia la Mireia tornarem a, a un, una convocatòria més eh, direccionada a Europa creativa i, i aleshores és veritat ja, ja es veurà tot està molt obert però jo crec que cal aprofitar que enguany eh, l'audiovisual també sigui un àmbit elegible. Activitats eh, que es poden realitzar, creació, difusió eh, de les obres, eh, formació dels professionals, dels artistes, educació artística, d'on treball amb el públic, treball amb, amb escoles, per exemple, intercanvis culturals, etc és molt ampla, veureu, no? Aquesta convocatòria és és molt ampla i i moltes coses es poden es poden fer. Els destinataris, doncs, tant el sector privat com el sector públic. Pel que fa al sector privat, eh, o, o entitats de dret privat, és important que tinguin eh, una personalitat jurídica amb seu eh, en una de les regions membres associacions, fundacions, consorcis, eh, etc. Però també artistes professionals que treballin per compte propi però que tinguin l'estatut professional. Les persones jurídiques de dret públic, doncs, també implantades en el territori, museus, biblioteques, arxius, universitats, orquestres, cors, etc. Però cap institució eh, de les eh, regions membres Eh, poden ser mm, socis eh, eh, perquè l'AST no, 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 no pot finançar qui, qui, ens, qui ens financia, diguem, perquè de fet el, el, el pressupost d'aquesta convocatòria eh, eh, és, és, és constituït per aportacions de, de les, dels departaments de cultura de les regions membres, què vol dir això? Pots, potser aquí no és molt clar. Eh? Eh, eh, les, els ajuntaments sí que són elegibles, les diputacions sí que són elegibles, els consells insulars sí que són elegibles. El que no són elegibles són doncs, a, organismes o realment de, de les regions membres, o, diguem, de, la, de la Generalitat de Catalunya o de, del govern de les Illes Balears. Durada del projecte, entre 12 i 24 mesos. Condicions, doncs, com a mínim, tres entitats de les tres regions, doncs una per, eh, per regió, i el compromís financer de cadascú dels socis. Aquest compromís financer pot ser tant eh, fons propis com també bitlleteria i o valorització eh, d'espais, per exemple. L'avaluació, doncs hi ha cinc eh, criteris eh, d'avaluació que tenen, aquí no ho he posat, però tenen el mateix pes, més o menys, perquè tingueu una idea, no n'hi ha cap que tingui un pes superior, diguem 20 punts cadascú. Per, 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 eh, és una comissió doncs, de, de, de selecció constituïda per, per representants dels, dels tres territoris, experts en, en aquestes temàtiques, que fan la valoració dels projectes i doncs, la regió també el que fa és facilitar doncs, tot el treball d'avaluació de, de, dels dossiers. Però són aquests cinc criteris que tenen, com he dit, el, el mateix eh, pes. La rellevància, que vol dir la consistència dels objectius del projecte amb els objectius de la convocatòria, doncs aquest compromís de cooperació territorial, d'estructuració del territori, és el primer criteri, el segon l'excel·lència, doncs la qualitat de la temàtica, la qualitat de les activitats, a cara professional, innovador, el nivell de detall del pla d'activitats. Tercer criteri la cooperació, s'oblidesa i equilibri de l'associació, doncs projectes en què no hi hagi una gran disparitat entre els socis, tant pel que fa als compromisos financers, el que surt al pressupost, com també disparitat pel que fa a la programació d'activitats. Doncs que hi hagi activitats una mica a tot arreu, que el públic dels tres territoris pugui, eh, pugui beneficiar-se eh, del projecte. El caire regional, la voluntat i capacitat de consolidació. Que es vegi que que la cosa pot continuar fins i tot de, també de, després de, del projecte. Gestió i finançament, doncs que, vegi, que es vegi clarament que que l'equip eh, té, té capacitat de gestió, d'execució de projectes, té, té experiència en aquests àmbits també de, de gestió financera i també que hi hagi una assignació eh, pressupostària eh, equilibrada, eficient eh, i a la solidesa del pla de, de finançament. Impacte i visibilitat, eh, des d'un punt de vista cultural, social, econòmic, la part econòmica també és evidentment important, l'ocupació, etc. L'impacte pel que fa al públic, a les noves audiències, impacte pel que fa a la mobilitat d'artistes, valor afegit per la regió i els territoris i visibilitat del projecte. Un projecte això no, no ho posem per escrit, però és, és veritat, per exemple, que un, projecte com el aquest Fòrum Euroregional Patrimoni i Creació és un projecte que visibilitza l'euroregió també perquè porta, diguem, en el títol, amb el nom, el, concepte euroregió. I això visibilitza també, diguem, no és obligatori, però és veritat que és un, és un punt positiu pel que fa a aquesta visibilitat d'un projecte que es vol euroregional perquè el públic pugui, pugui conèixer l'euroregió. La dotació, eh, estem a 100.000 euros eh, per un màxim de, de 6 projectes, perquè la sol·licitud mínima de subvenció en guany és de 15.000 euros. El 2014, que és quan es va fer una convocatòria semblant, eh, no hi havia cap eh, límit mínim. Què es vol amb aquest límit mínim? Que els projectes siguin una mica consistents, la subvenció ha de ser, no podrà accedir al 60% del cost, què vol dir? Estem parlant de projectes de 25.000 euros. Doncs 25.000 euros, 10.000 euros d'autofinançament i 15.000 euros de, de subvenció. Màxim 6 projectes, vol dir que mm, després és la comissió de selecció que ha de veure en funció de la qualitat, de la importància dels projectes, eh, si ha de triar, 6, 5, 4, 2 de 50.000 euros, doncs la cosa es queda oberta. Pel que fa als, als terminis de pagament, doncs es paga 50% a l'inici de la subvenció i 50% al, al final. I al final s'ha de fer una justificació, una memòria d'activitats, una memòria financera i també presentar els justificatius. I, i després amb el saldo aquest final s'ajustarà en funció del que ha estat eh, realment eh, realitzat. Les despeses elegibles, despeses de personal, eh, doncs tant artistes com eh, administratius i, i tècnics que han de justificar la feina feta en relació directa amb el, amb el projecte. despeses de mobilitat eh, doncs, limitades al territori, regional no, no pot ser fora. i doncs despeses de desplaçament, allotjament, etc. Despeses de gestió, administració, coordinació, Despeses de logística, eh, doncs, lloguer d'espais, de, lloguer de, de material tècnic, etc i despeses de comunicació, Aquí estem parlant de, de material, de, de la pàgina web, estem parlant de... Bé, bueno, es poden també fer prestacions de serveis. Despeses no imputables, tot el que és inversió en mobiliari, material, etc. Doncs podreu trobar el formulari de candidatura a, a la web de l'Hora Regió, teniu aquí l'enllaç. El, enguany el formulari, el formulari és senzill, no, no, és, no, és, un projecte Europa Creativa, no és un totxo, um, eh, són, no sé, són 10 pàgines, 15. I enguany eh, vam, vam limitar els, eh, els apartats, o sigui, hi ha un, un nombre de paraules eh, màxim per, eh, per apartat. Em recordo que va ser la Carme qui m'ho va dir l'any passat, hauríeu de, de fer això, perquè és veritat, que, que hi ha una gran disparitat a vegades. Hi ha projectes de 10 pàgines i de sobte... No. Aleshores, el formulari és limitat, però és possible al costat eh, presentar una, fer una presentació pròpia, amb fotos, amb tot el que, el que voleu. Però, però diguem que el formulari de base és estàndard amb espais limitats. Eh, I s'ha de fer en francès i català o castellà. Doncs en dues llengües, això a causa de, de la comissió de selecció, d'acord? Doncs si teniu amb el partenariat, i que tindreu segurament, si és que us presenteu un soci francès, perquè és obligatori, tocaria doncs als, als francesos d'ajudar també amb la traducció, però s'ha de presentar eh, en, en dos idiomes. Les cartes de compromís, eh, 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 això ho trobareu també penjat a la web, un model de carta de compromís, els estatuts dels socis, document bancari. Doncs el termini és el 17 d'octubre. Nosaltres pensem que el, la comissió de selecció es reunirà al novembre i pensem doncs, poder comunicar els resultats al, al desembre per projectes que podran començar a, doncs, al gener del, del 2017. Doncs molt ràpidament, un... com estic de temps? Uh... Bueno. No. Um, projectes, és només un, una idea perquè veieu una, què vol dir tot això, um, què s'ha fet uh, en aquests set anys de convocatòries. Um, aquí uh, us he posat, doncs, he exclòs aquí doncs, el, el 2015, doncs aquí, exacte, Bueno, aquí està la cosa del 2015, que era una mica especial l'any passat perquè, clar, es va triar un únic projecte, era un particular. Aquí, diguem, són convocatòries molt semblants a, a les convocatòries d'enguany i veieu en, en blau el nombre de candidatures i en, en vermell el nombre de projectes seleccionats. Cal dir, ja ho veurem, que hi ha hagut, eh, aquí pel mig, han passat les retallades, o sigui, hi ha hagut, per, a causa diguem, de tota la problemàtica aquesta de la crisi i de les retallades, un, una baixada molt important. Del 2010 al 2012 hi havia una dotació d'uns de 200.000 euros, d'acord? I a partir del 2013, com que és bàsicament la meitat, doncs s'ha de veure. Doncs, eh, què ens diu aquest, eh, aquest gràfic? Bàsicament, aquí no he posat els percentatges, però, per exemple, el 2012, eh, eh, 3, 2012, 6 projectes de 13, doncs estem parlant de gairebé la meitat. Eh, on la cosa és més complicada és el 2013, on tenim 26 candidatures i hem pogut triar-ne només 4, vol dir un 15%. Doncs cada any no és una sorpresa a vegades aquest 2013 no arribem molt bé a explicar eh, la popularitat que ha tingut, que ha tingut aquesta convocatòria. Bé, bueno, jo crec que per, també arran de tota la problemàtica aquesta de la, de la dificultat que hi ha ara de, de finançar projectes de cultura, i és així que la cosa es presenta. Doncs una, una imatge, diguem, de, dels àmbits que es van presentar. Veiem clarament que l'àmbit més popular és l'àmbit de la música. En, en, en cinc anys aquí de convocatòries territorials hem tingut 19, uh, dues, 19 candidatures de projectes de música. Després, el patrimoni. Mm? El patrimoni, tenim un projecte, una ruta de molins, tenim aquest patrimoni més immaterial de la cultura occitana catalana, etc. A l'àmbit també de, de, dels arts del carrer, és, és un àmbit on hi ha, hi ha molta cooperació a nivell regional i tradició. El circ, també, que té molta tradició tant a Catalunya com a Toulouse, per exemple. Veiem que de circ i arts del carrer hem tingut set candidatures, vol dir que hi ha un interès eh, d'aquest sector i hi ha una tradició de, de cooperació. Aquí el que veiem una mica són les regions eh, líder o sigui, i aquí veiem clarament que sempre bueno, era Toulouse i, i, i Catalunya. El 2014 hem tingut eh, quatre projectes liderats eh, per Midi Piraner, 3 per Catalunya. Eh, el 2013 12 eh, de Midi Piraner, 5 de, de Catalunya. Però en general era això que eh, que trobàvem. Aquí és un, és un gràfic interessant, però que ja no és d'actualitat. Ja no és d'actualitat. Ja no és Perquè bueno, ara som tres territoris membres. Fins l'any passat érem quatre territoris membres. I aleshores, eh, fins al 2014, o, o, o sigui, a l'inici del 2010 al, al 2012, eh, el que, el que es deia era que com a mínim era necessari tres territoris sobre quatre. No era necessari una presència dels quatre territoris. Això eh, ho dèiem del, 2012 al 2000, del 2010 al 2012. Aleshores, en vermell tenim els projectes amb participació dels quatre. Per exemple, el 2010 eh, només 17% dels projectes tenien participació dels quatre territoris. I aleshores, el 2013, es va introduir una novetat que era, es deia la convocatòria, no és obligatori, però els projectes que facin l'esforç seran recompensats. Doncs, reacció automàtica, pim-pam, i veiem que, per exemple, el 2014, encara que no fos obligatori, 88% dels projectes tenien presència de, dels quatre territoris. Bé, només per, per veure això, perquè enguany són tres i punt no, no, no són dos sobre tres. És necessari realment tenir, tenir presència dels tres. Aquí és la part una mica financera en què veieu, com us deia, que la dotació ha, ha, baixat molt. Per exemple, el 2010 era de 240.000 euros, el 2014 ja estem a 100.000 euros. Doncs és una retallada força, força important. En vermell és la totalitat de, de les subvencions, de la sol·licitud de, de subvencions. Aquí són els projectes seleccionats. Fins ara us he parlat de, de, dels candidats. Aquí són els que realment han estat seleccionats. I aquí veiem clarament que l'àmbit més més seleccionat en aquests anys és, és, és la música. És veritat, que això no vol dir que els projectes de música tinguin prioritat, no. Vol dir que, bueno, fins i tot jo crec que a la comissió li agradaria tenir bons projectes també d'altres àmbits, però és veritat que en aquests cinc anys de convocatòries hem tingut sis projectes de, de música, tres de patrimoni, tres d'art contemporani, tres de, de dansa, el teatre, també està present, la, la literatura, la literatura, és un, per exemple, era el desenvolupament d'una aplicació d'itineraris literaris eh, per a les regions. I aquí el que veiem és una mica el tipus de projectes pel que fa diguem, a la importància financera. Eh, en blau fosc tenim la subvenció mitjana. El 2014, per exemple, la subvenció mitjana va ser de 33.000 euros. O sigui, i la sol·licitud mitjana de 40.000 euros. Us deia que, que el que com a mínim s'ha de demanar 15.000, doncs, doncs el 2014 a mitjana cada subvenció ha representat uns, uns 30.000 euros. En blau clar és el cost mitjà, doncs el pressupost global dels, dels projectes seleccionats. Estem aquí parlant això de projectes de 70.000 euros per tenir una, una idea. El 2015 va ser un any especial, doncs es va fer aquesta, es va optar per una convocatòria molt vinculada a Europa Creativa, hi havia uns 100.000 euros de, de subvenció, es va triar, com deia, una línia molt, molt específica de projectes de cooperació a petita escala. Doncs el 2007 no sabem, encara que decidirà la, la comissió, pot ser que decideixi això, pot ser que decideixi eh, diguem, una, donar un espai més obert, perquè hi ha altres convocatòries potser interessants, no, no se sap, però el 2015 diguem que es va fer aquesta opció perquè diguem que era la línia que més relacionada amb la amb, de dimensió diguem, dels projectes que normalment es presentaven perquè aquesta, aquesta línia eh, suposa 200.000 euros de, de subvenció de la Comissió Europea aleshores la subvenció de la regió era, era de 100.000 euros aleshores teníem 100.000 euros de la regió i els 200.000 euros de la Comissió Europea. De, de fet, també es, de, es deixava un, mar, un marge perquè la, els projectes poguessin agafar fins a 10.000 euros per la part de preparació que no és subvencionada per la Unió Europea. Això ha estat molt bé perquè això ha permès també finançar tot, tota la part prèvia, les reunions de, de preparació del projecte. Doncs la, la Carme dirà, doncs en el cas de, de l'any passat va ser 90.000 euros de, de subvenció regional, 200.000 euros de la Unió Europea i després la part d'autofinançament dels socis. Exacte la convocatòria preveia que l'AST doncs s'associés al projecte. Doncs eh, eh, això es va fer després o sigui vam amb, amb el partenariat establert no, quines responsabilitats l'Euroregió podria agafar. És més la part més de, de comunicació eh, i, i la part de, de coordinació o de suport a la coordinació que, que és feta pel, pel líder. Eh, res, hem tingut cinc dossiers de candidatura, és veritat que són projectes molt exigents, molt exigents, i, i bueno, no vam tenir cinc, que eren dossiers molt, molt bons, dos de música, un de dansa i dos d'art contemporani, i es va seleccionar el projecte ETA-SEC 1618. Aquest ETA-SEC 1618 era el nom del projecte presentat a l'horaració, però després, diguem, el partenariat ha, ha triat un nom més eh, europeu, com si diguéssim, d'espa, l'esperó, que vol dir el catalitzador, no? volem accelerar el procés, i aleshores la, la, la notícia molt bona doncs, és que el projecte va, va ser seleccionat i per això tenim aquí la, la Carme Saez, que és la directora del Bòlit, que ens parlarà de, de tot això.